Atenció a tots els usuaris de World of Humans. A causa d'una sobrecàrrega de l'ordinador per usuaris connectats, hem de reiniciar el servidor per evitar errors en el joc. Apreguem que es mantinguin desatollats durant aquest període. Quan hagi finalitzat, el joc es reiniciarà. Esperem solucionar la incidència el més aviat possible i que pugueu tornar en breus a la vostra vida. Gràcies a tots. Woo!